usted solo, solo uno. ¿Verdad? Está aqui na porta, vale? Não tinha medo, tal João de Santo Cristo, era o que todos diziam quando ele se perdeu. Deixou pra trás todo o marasmo da fazenda só pra sentir no seu sangue o ódio que Jesus lhe deu. Quando criança só pensava em ser bandido, ainda mais quando com tiro de soldado o pai morreu. Era o terror da cercaninha onde morava e na escola até o professor com ele aprendeu. Ia pra igreja só pra roubar o dinheiro que as velhinhas colocavam na caixinha do altar. Sentia mesmo que era mesmo diferente, sentia que aquilo ali não era o seu lugar. Ele queria sair para ver o mal, as coisas que ele via na televisão. Juntou dinheiro para poder viajar, escolha própria, escolheu a solidão. Comia todas as meninas da cidade, de tanto brincar de médico, aos 12 era professor. Aos 15 foi mandado para um reformatório, onde aumentou seu ódio diante de tanto terror. Não entendia como a vida funcionava, discriminação por causa da sua classe ou sua cor. Ficou cansado de tentar achar resposta, comprou uma passagem, foi direto a Ponte Sor. E lá chegando foi tomar um cafezinho, encontrou um alentejano com quem foi falar. O alentejano tinha uma passagem, ia perder a viagem, mas João foi lhe salvar. Dizia ele, estou indo pra Lisboa, nesse país lugar melhor não há. Tô precisando visitar a minha filha, eu fico aqui, você vai no meu lugar. E João aceitou sua proposta, no autocarro ele entrou no Planalto Central. Ele ficou bestificado com a cidade, saindo da rodovia, viu as luzes de Natal. Ai meu Deus, mas que cidade linda, no ano novo eu começo a trabalhar. Cortar madeira, aprendiz de carpinteiro, ganhava 10 mil por mês lá em Ja heu vist com funcionava l'itinerari, heu vist com us ensenyaven a fer els exercicis. I ara que ja tothom està arribant, que veig que estan arribant les últimes persones, per no allargar-nos, passarem la paraula al president del DIPSalut, que és el senyor Josep Marigó, i tot seguit parlarà el batlle, el senyor Alfonso Oms. Alcalde, tinent d'alcalde, directora, amics i amigues, bé, ha estat un plaer. Avui no venia preparat per fer l'itinerari ben bé, perquè la camisa no és gaire apropiada, però la veritat és que ha estat molt agradable. Teniu un magnífic equipament, senzill i útil. Moltes vegades ens agrada fer també grans obres, però aquests són d'aquells tipus d'equipaments senzills i que realment van dirigits a cadascú de vosaltres, a cadascú de les persones. Perquè moltes vegades parlem de la millora de la qualitat de vida i de que ens sembla que la millora de la qualitat de vida és tenir la televisió més grossa. I com més grossa és la televisió, més gros és el cul, també, no?, d'estar aposentats a casa. I això ho hem d'intentar, perdoneu la franquesa, però estem entre família. I la veritat és que ens hem d'esforçar tots perquè la qualitat de vida depèn de cadascú de nosaltres. I aquí l'Ajuntament ha tingut una gran pensada. I per tant, des de la Diputació, el que havíem de fer, que és la nostra obligació, és donar suport a aquesta gran pensada de l'Ajuntament. És a dir, volem que els nostres ciutadans tinguin l'oportunitat de poder gaudir una mica més de millores cap a la seva salut. Anar a caminar és fàcil, perquè a més hem d'agafar camí i anar caminant. Però aquí veieu uns elements senzills, uns elements que al primer moment ens fa tots una mica de vergonya, però això serà el primer moment. Quan us ajunteu 2 o 3 i us vagi marxant la vergonya, veureu els beneficis que us va portant. Quan parlem de beneficis, a vegades pensem en la butxaca. També us portarà beneficis la butxaca, perquè us estalviarà farmàcia, possiblement, també, una mica. I que aleshores també us portarà alguna despesa, perquè tindreu una mica més de gana. Haureu cremat més calories i us vindrà una mica més de gana, potser. Però, sobretot, us portarà un gran benefici, que és el gran benefici de la salut. Que, escolteu, la salut és el més important que tenim. És el més important. Si aquí hi ha un senyor que em diu això, és veritat. Molts de vosaltres coneixeu la cançó aquella de Salut, Dinero i Amor, no? És veritat. Salut, treball i, home, sentir-nos una mica acompanyats i amb gent que ens aprecia. Això és veritat. Això és qualitat de vida, del cos i, com deia molt bé la directora, del cap. Perquè a vegades la salut comença també pel cap. De tenir les ganes, l'esperit de moure'ns. Escolteu,
aprofiteu bé aquesta gran oportunitat que l'Ajuntament us ha posat al vostre abast. És una magnífica ocasió per engrescar-se i dir mira, jo no hi sortia a caminar, però és una magnífica excusa per sortir-hi. I és una magnífica excusa un dia per estirar una mica els braços i les cames amb un aparell d'aquests, un altre dia amb un altre, i en mica anar-vos incorporant en aquests hàbits que, com molt bé deia ella, hem anat perdent. Abans l'exercici estava a la nostra activitat física, els camps es conreaven a mà, per anar als llocs hi anàvem caminant. Avui dia, per sort, les coses s'han mecanitzat, tenim més possibilitats d'utilitzar els vehicles, les màquines, però hem abandonat una mica la nostra pròpia màquina. Cuidem molt bé el cotxe, segur que aquest senyor cuida molt bé la moto i la mima i li fa petons, i en canvi ens descuidem de la nostra màquina. Ens descuidem, fem les revisions a les màquines de casa, però no ens fem la nostra revisió de cada dia. I per tant aquí us animem a que compteu una mica més cada dia amb la vostra màquina. Amb la vostra màquina, amb la que només sou vosaltres, els que podeu treballar amb la vostra màquina. Després els metges ens podran ajudar encaminant-se quan ens hem descarrilat. Però per evitar els descarrilaments de la salut hi hem de posar-hi nosaltres, cadascú de nosaltres. Que ho disfruteu. Tant de bo em vingui l'alcalde d'aquí 2 anys i em digui escolta, Marigó, que allò ja s'ha gastat, m'hauries d'ajudar a canviar-ho, ho canviarem. Tant de bo. I en farem més, perquè és la seva inquietud i és la nostra voluntat ajudar també, fer-ne més. Perquè realment el que ens interessa a les autoritats és justament que pugem aquest esglaó que és el benefici col·lectiu i particular de cadascú de cares a estar bé. Per tant, moltíssimes felicitats, utilitzeu tant com vulgueu, tant com us deixi el vostre temps i, evidentment, invertir aquí cada dia una horeta, 3/4 d'hora, 1 hora, no és massa. I això, el rendiment que en traureu és molt alt. Estem quasi a punt d'acabar la inauguració d'aquest recinte, d'aquests punts amb els quals jo em felicito, ens felicitem tot l'Ajuntament per l'acollida que ha tingut. Ens feia una mica de por, no sabíem exactament avui amb qui ens trobaríem, però francament ha valgut la pena. Ha valgut la pena estar aquí amb tots vosaltres i això, com us ha dit abans en Josep Marigó, ja li han fet l'encàrrec quasi, d'un segon i un possible tercer itinerari saludable. Entenem que davant d'aquesta acollida això per tots vosaltres és necessari i nosaltres tenim el deure i l'obligació d'estar per vosaltres i vetllar amb tots aquests punts. Abans de res, també vull agrair a les persones que gentilment ens han cedit part dels seus terrenys per poder-hi ubicar tot això. Aquí on estem ara, això no és propietat de l'Ajuntament. Però sí que també hi ha gent en el poble que els hi agrada col·laborar i que tant en aquí com els petits cartells que hem anat posant hem envaït propietats privades, amb el seu consentiment, lògicament, i ens han deixat posar-hi això. Ja veieu que davant de tota aquesta acollida, també com ha dit la Maria Josep, és molt important treballar aquestes coses, és molt important que vosaltres els feu servir i els gasteu. No que es trenquin. Malauradament sabem que sempre hi ha bretolades i abans d'inaugurar-ho ja ens han pintat els bancs. Però bueno, com a anècdota. Però això no ens farà a nosaltres estar sense l'esperança i sense l'obligació de seguir fent noves rutes i si vosaltres teniu idees, també a través de la regidoria d'esports, proposeu-li noves rutes. Nosaltres en podem pensar algunes, com així ja hem fet, però si vosaltres en teniu algunes de pensades, endavant. Aneu a incordiar l'Ajuntament i digueu-li al regidor que he pensat que per aquí seria una bona ruta. Treballarem en aquesta direcció, ja heu vist que des d'aquí agrair també a la Diputació l'esforç que ha fet, però també val la pena dir que és el primer parc de salut de la comarca de la Selva. Això ens dona ganes de seguir avançant i a seguir fent coses per al poble, que en definitivament sou vosaltres i penso que ha valgut la pena per la gran acollida que hem tingut per part vostra.
da tristesa me despir. Aquesta ha estat la finestra d'avui. Fins la propera. Adéu-siau.